A Zermatt hem agafat el telefèric que ens puja a Klein Matterhorn. Un cop allà dalt, com fa molta gent, tirem cap al Breithorn. És el primer cim que haurem de pujar avui. La pujada al primer dels Breithorn no té cap mena de problema, és molt senzill i només has d'anar seguint la filera de gent immensa que tira cap dalt. Ens posem tots els trastos i ben guiats per en David, tirem cap endavant. Després de passar un coll, ja veiem aquí el primer tram de l'aresta, alguns grups que ja estan pujant, i aquest és el segon tram de l'aresta, el més esmolat, que per on sembla que haurem de passar també. Aquesta aresta es fa en el sentit contrari del que nosaltres anem, o sigui, de pujada. A nosaltres anar de baixada fa que la cosa sigui una mica més complicada. Primera pel sentit que anem de baixada i una altra perquè ens anem trobant diverses cordades que estan pujant. La timba que tenim a sota és impressionant. Hem d'anar fent una sèrie de desgrimpades com aquesta, força dretes. Aquí tenim un nou tram de cresta, també super esmolat. Primer hem de fer aquesta desgrimpada cap avall i anar seguint. Allà es veuen les nostres petjades per la canal que hem baixat fins a buscar aquest flanqueig super penjat. Aquí estem enfilats com a fuets. Aquesta és la cresta que acabem de fer. L'alta temperatura que estem suportant avui i el fet que ens hi hagin posat força tard fa que la neu s'estigui posant molt malament. I ja tirem cap al refugi Valdealles, on passarem la primera nit d'aquests dies. Segona jornada. Com sempre, a 4:45 ens hi posem, encara de fosc. Hem sortit del refugi Valdealles i hem d'anar al Quintino Sella. Entremig haurem de passar, haurem de pujar al Pòl·lux i després al Càstor. A la base del Pòl·lux trobem aquesta petita canaleta que ens puja cap dalt. A dalt hi trobem unes lloses molt dretes i polides, on hi han instal·lades unes maromes que ens ajudaran a pujar. Els grampons també ens ajuden a buscar les petites escletxes per on ajudar-nos a pujar. Això ja és l'aresta final que ens du al cim del Pòl·lux. Un cop fetes les fotos, aresta cap avall i tornem cap a buscar les maromes. En un dels trams hi tornem a trobar una altra cordada que puja i ens hem d'anar alternant per poder passar. Un cop al coll ja veiem aquí el Càstor i cap allà ens hi dirigim.
últim esforç i ja som al Càstor, el cim més alt que farem avui. Des del cim ja veiem l'aresta que haurem d'anar seguint. Hi ha algunes cordades que ja ho estan fent. Hem de seguir l'aresta fins al Felikhorn i allà girarem cap al sud, ja en direcció al refugi. Al fons podem veure les valls d'Aosta completament plenes de núvols. Aquí tenim els Liscamps. Havíem parlat demà de fer la travessa dels Liscamps, però les previsions meteorològiques ens fan desistir i directament tirarem cap al pas del Naso, que aquí tenim davant. Aquí, exactament. A dalt de tot d'aquest esperó ja podem veure el refugi Quintino Sella. Allà anem a dormir. En aquesta nova petita aventura pels Alps també ens acompanya un altre cop en David Pujol, de la companyia de guies de Benasc. Sense ell difícilment haguéssim pogut passar algun dels passos que hem hagut de fer, com l'aresta que vam fer ahir. En aquesta travessa també se li diu a l'Spaghetti Tour. Doncs no en va a cada refugi el plat habitual és la pasta. Nosaltres, per no perdre el costum, ja que és d'hora, ara mateix ens fotrem una. Al poc de començar a caminar en el tercer dia, hem de travessar un allau que s'ha produït poques hores abans. És un allau d'unes dimensions bestials. La feina és per atravessar-lo. Tal com estava previst, avui el temps no és bo. Ens limitarem a anar del refugi Quintino Sella al Nifeti, pel pas del Naso. Un cop som davant del pas del Naso, observem que hi ha dues possibilitats. Una és afrontar-ho per on estan afrontant aquestes cordades i una altra per més endavant. Aquí en la foto del dia abans podem veure la fletxa vermella per on ho estan afrontant aquestes cordades i a la fletxa blava per on anirem nosaltres. La primera opció ens ha semblat massa exposada, però un cop som a la que hem triat, segurament és pitjor. Ens trobem que hi ha molt de gel, hi ha una petita capa de neu, però sota hi ha gel, i és una paret de 60 graus ben bé, el que ens posa força dificultats. Però bé, com que no hi ha altra solució, hem de superar el pas i anar endavant, si no, no podríem anar a la següent vall. En algun moment el cel s'obre i això ens fa decidir acostar-nos a la piràmide Vincent i pugem al seu cim. El tercer dels refugis italians que visitarem aquests dies és el Nifeti. Allà baix ja el veiem. Segurament és el més guapo de tots tres. Tota la glacera que porta cap al refugi està molt oberta i s'han de prendre moltes precaucions. Està ple d'esquerdes. Aquí podem veure un
petit desprendiment de cèrrecs a la glacera que hi ha al davant mateix del refugi. La primera versió de la cabana Nifeti data de finals del segle XIX. En l'actualitat, a dintre és tot de fusta i són unes habitacions amb lliteres per 4 o 6 persones. Durant la tarda tenim unes bones estones de sol. Tot i així, al vespre ens farà una bona tronada amb una pedregada i posterior nevada que deixarà tot ben blanc. Allà a baix podem veure els telefèrics que pugen per la banda italiana a la Punta Indren, a 3.200 metres. I aquí, al refugi Mantova, a poc més d'una hora de Nifeti, d'on som ara. Just al costat del Nifeti també hi ha la capella més alta d'Europa. Aquí podem veure la glacera que es veu també des del Nifeti. El quart dia és on tocarem sostre d'aquesta travessa. Sortim del Nifeti i hem d'anar al Monte Rosa Hut, ja a Suïssa. Aquí tenim el Naso i a la seva dreta el Lisca Mest. La nevada de la nit ho ha deixat tot immaculat. Allà al fons ja veiem la Cabana Margarita, el refugi més alt d'Europa. Aquí podem veure un altre cop el Lisca Est i la impressionant aresta que puja a dalt. Abans de pujar a la punta Nifeti, on hi ha la Cabana Margarita, primer pujarem al Blubbenhoche. A les arestes com aquestes de Blubbenhoche que estem fent ara, anem encordats molt curts, per evitar males conseqüències en cas de que algú caigués. I també pujarem al Parc Raspail, o Punta del Lloro, una esmolada aresta de neu puja fins al cim. Tan estret és el cim que no podem ni fer foto al cim i hem d'esperar uns metres més avall, doncs el que és el cim estricte ni s'hi cap. Aquests són els últims metres abans del Sunset-Spitze, el cim més alt que farem en aquesta volta.
Des del Sunsempitze podem veure la punta Nifeti amb la Capana Margarite posada dalt seu, el refugi més alt d'Europa. I aquí un dels helicòpters que fan servir per pujar als queviures i tot el necessari en aquests llocs tan elevats. Ja som a la Capana Margarita i segons ells això és un cappuccino. La Capana Margarita està situada al capdamunt del Sinalcup, una de les 4 puntes del Mont Rosa, juntament amb la Sunstein, la Punta Dufour i el Norden. I està dedicada a la reina Margarita d'Itàlia. La primera versió d'aquesta capana va estar construïda a finals del segle XIX. La nevada de la nit i el dia tan esplèndid que tenim ha deixat un paisatge immaculat. Ara ja agafem gelera cap avall en direcció al Monte Sahut. La baixada per aquesta glacera és espectacular. Hi ha un munt de cèrrecs, esquerdes, i el fet de que la temperatura sigui tan alta ha fet que diversos ponts de neu s'hagin enfonsat i per salvar algunes de les esquerdes haguem de fer unes instal·lacions per no anar-nos cap avall. Al final d'aquesta glacera ja veiem el Monte Sahut, un refugi ja aquest a la banda suïssa realment espectacular. Més aviat sembla un hotelet i de luxe, increïble. En aquesta construcció els suïssos s'hi han volgut lluir. És un edifici construït exteriorment tot d'alumini perquè s'emmiralli tot al voltant i quedi més dissimulat, totalment ecològic, plaques solars, tota l'aigua recicla i interiorment magnífic, tot net, com si fossis a Suïssa. Aquí estem tots dos, en David i un guia bavarès que ha compartit molts d'aquests dies amb nosaltres. Últim dia del nostre Spaghetti Tour. En principi l'hauríem d'haver dedicat a pujar a la Punta Dufour, però les previsions meteorològiques no són bones i ho hem hagut de deixar. A més també ja estàvem força cansadets i tirem cap avall. En el camí cap a l'estació hem de travessar també el tram final de la glacera. En aquest cas ja és una glacera seca, per la qual cosa no comporta cap mena de perill. Ja baixant podem observar la Punta Dufour allà al fons i bona part del que hem fet aquests dies. Aquí davant tenim els Liscamps
Ara apareix el Castor i el Pòl·lux i la cresta dels Breithorn, la cresta que vam fer el primer dia, aquesta exactament. I aquí tenim el Cerví, o Matterhorn, una muntanya que hem tingut a la vista durant molts dels dies. Potser l'any que ve hi haurem d'anar-hi. Han estat uns dies extraordinaris. Segur la millor experiència a la muntanya que hem tingut mai.